Va començar com tres amics que es troben al terrat de casa d'un, perquè un tocava el baix, l'altre tocava la bateria i l'altre tocava la guitarra, però sense cap pretensió de fer un grup ni res, sinó, mira... Eren dos guitarres i la bateria, no era res més. Sí, mira, i mos ajuntàvem per fer cançonetes i això. De cap de setmana, per a passar el rato, per a provar cosetes, per a... no sé, de xalar més aviat. Hasta que un dia que mos van proposar tocar una festa. Mos va sortir el primer concert aquí a Rasquera. I va ser allí quan vam començar a moure ja la intenció de fer un grup, de dir, almenys fiquem un nom, i diem que això és quan comença de veritat el grup, que és l'any 2000, que me penso que va ser l'any que vam fer el primer concert. Un de sol posat a l'engonal, però també posat món general, que les van repartir de l'any 1000. L'estil comença punk, a seques. A mesura que anàvem incorporant gent al grup, pues, clar, què passa? En aquestes terres d'aquí tot és instrument de vent. El trombó, de bares. Jo toco el saxo. Ui, la gralla és... Ficarem un trombó també, i mira, així va començar això. Jo sóc el trompeta. Si incorporàvem algú, era un instrument de vent. I clar, automàticament, sense voler, l'estil ja se'n va anar una mica més a coses més melòdiques i menys punk. Més tirant de l'escà, que agradava més a la gent, agafava més públic i la cosa funcionava, doncs ja ens vam marcar més o menys un estil. Ja vas incorporant una mica d'escà, una mica de reggae... Fins a arribar a canviar el nom. Anem a ficar un nom del terreno, una cosa que ens identifiqui, perquè buscàvem algo que tingués simbolisme, que tingués força, que sigués identificatiu en la música que fèiem. Xeic és una expressió típica d'aquí del territori, no? Que és per a cridar l'atenció d'algú. És xeic, què fas? Este és el quart disc. El quart disc d'estudi i clar, té de diferent moltes coses. Per començar, que jo ja no canto. Bueno, bàsicament, la diferència més important pot ser el canvi de veu, no? El canvi de cantant. Això és el primer i principal. Diguem-li, la veu d'estos últims 12 anys, a partir del 13, canvia. Doncs pues el va trobar... Va vindre, bueno, ell és de La Palma, llavors Jordan... El primer que va sentir cantar ets jo. I estava allí un dia que, bueno, l'Associació de Joves de La Palma organitzaven un concert. Va ser tot com un cúmul de situacions. A La Palma vam fer una festa jove. Jo encara no el coneixia. I en aquella festa va anar el que és el teclat de Txec. Va anar Jordan a la festa. I el grup aquest va tocar una cançó de Fito Fittipaldi. I en aquella que el grup que va vindre a tocar, recordo que em van cridar perquè pujés a cantar a dalt a l'escenari. I va pujar ella a cantar. Ella estava allà i ell i jo no ens havíem parlat molt. Vull dir, clar, ell m'hi va sentir cantar. Fue bé este noi. I el sentint cantar suposo que ja llavors és quan busquen el cantant nou. I els hi va dir que dir. Va passar el temps i va ser que ho buscàvem cantant. Al compàs del so dels coets que van petant, los carrers del poble s'engana... I a partir d'allí vam anar estirant el fil i, bueno, i l'Aitor encantadíssim quan va vindre. Molt disposat, amb moltes ganes, que és l'important, i molt bé. S'ha integrat de seguida en altres i ja és un mes de la família Txec. Què em penso? Que canta molt, molt bé. Amb la nou cantant hem aconseguit coses que fins ara no teníem. Té una veu més potent i el registre pot cantar més, canta més agut. Mon germà té un timbre de veu i unes característiques que té el registre que té. I l'Aitor arriba des de notes més greus fins a notes més agudes. Clar, suposarà un canvi molt important, perquè moltes vegades un grup el reconeixes per la veu, no? Jo sempre ho havia dit, que la meva il·lusió era tocar en un grup on se pogués cantar amb el teu dialecte i en català. Va haver un moment que jo m'ho carregava quasi tot. També Joan, un tema de saturació, diu que necessita un canvi. I ha sigut bo pel grup que jo vaig delegant faena. Què diu Joan, com posava la cançó i com posava els vents, com posava tot. I ara, només de poder ficar el nostre granet de terra, doncs trobo que ha canviat. Quasi que com posava sempre tots els temes,
I ara ha sigut el contrari. Jo quasi que no n'he composat. Però s'ha composat quasi tots l'Albert. Jo, per exemple, el moment d'inspiració més gran que tinc és el trajecte que faig de casa a la feina amb cotxe, que igual són 10 minuts, un quart d'hora, però és un moment que estic jo sol, sense ningú, i aquell moment, no sé, per mi és d'inspiració total. No he col·laborat molt a les cançons, perquè clar, ja estaven quasi fetes les lletres, però n'hi ha hagut alguna o altra que ha portat alguna coseta que m'ha semblat que podia quedar bé. Jo, per exemple, he composat les lletres de dues cançons del nou disc, que són Festa Major i Xala. Intentem tots sumar el nostre, aportar el nostre granet d'arena. Si tu dones protagonisme a algú, indirectament l'estàs implicant en el projecte. I això ha sigut bo pel grup. I aquí he fet més el paper de productor, no? Que no pas ser jo el qui composi la primera, la melodia de base. És positiu, clar. Ha sigut bo perquè ara tothom se sent partícip del grup, no? Tothom pot composar una cançó, tothom pot ajudar a fer un disseny, tothom pot buscar un concert, tothom... No? I això, totes aquestes coses unixen i fan avançar tots en la mateixa direcció. Cada disco és una evolució de l'anterior. Quan vam fer Birla, que era diembre el disc que marcava ja un antes i un després, sempre vam dir que era el recull dels 8 anys anteriors, no? I llavors aquest jo crec que acumula una mica tot el que... És a dir, l'experiència que havíem portat fins llavors, aquest temps de reflexió, i es colmaten amb totes les ganes, no?, amb aquest CD. No? Home, són cançons positives, són cançons que et transmeten un optimisme, una certa alegria, una certa així com empenta a partir d'endavant. Bueno, ja no som allò de A, B, A, B, no? Intentes sempre pues, afegir una tercera part o afegir aquell instrument que, no? Que et donarà un toquet de simpatia. En este disc hi haurà una cançó que no té res a veure amb l'estil Txai, però en canvi hem trobat com un lligam al grup a partir d'una guitarra acústica i un violoncel. Sempre que busquem una col·laboració, pues, intentem que aquella col·laboració sigui perfecta en el que estem buscant. I només amb això hem aconseguit una cançó que no té res a veure amb l'estil Txai i, en canvi, no desentona dins del disc. Cada cançó parla d'una temàtica diferent i engloben una situació que és, com tu diria, el que estem vivint en l'actualitat, crec jo. I acaparem una mica més de territori. Fins ara estem molt enrocats aquí en les Terres de l'Ebre. Ara ja anem una miqueta més, ja defensem una miqueta més el nostre país. Per exemple, abans no havíem entrat mai en temes com la independència de Catalunya, en temes com la llengua catalana. Sempre havíem reivindicat la llengua, però, per exemple, és un punt de vista ja més territorial. Des de, evidentment, tots els problemes derivats de la crisi que tenim, que això és que és inevitable no parlar-ne, no? Des de la màfia banquera que hi ha... O de les guerres, totes les agressions que estem tenint, ja diria, des de fa uns anys, des d'Espanya amb el tema llengua i cultura catalana. Clar, suposo que això mos ha vingut bastant donat per totes les circumstàncies externes i en unes actituds bastant beligerants respecte a la nostra cultura. Tot això modifica una mica el plantejament i ho fa, en aquest sentit, més genèrics. La vida que s'apaga al ritme del sonar. I hem treballat una mica més meticulosament que en altres CDs, fruit d'això, de l'experiència, a més de que hem contractat un productor. Però fins ara tot era autoproduït, autoeditat. Vam optar per agafar algú extern amb el grup, no? Per aportar a vegades també una mica de frescor, tot aquest canvi que hi havia, doncs, que es plasmés una mica amb algú de fora. Va estar tots els dies allí, mos anava indicant de, això podríem fer-ho així, això podríem canviar-ho, això ho toquem una mica, això no, que està perfecte. Jo trobo que seria molt important l'entrada en joc d'un productor com Trico, ja que abans que nosaltres ha produït a grups com Obrim Pas, Beta Garri, que són bàsicament les nostres influències. Trico i Txaik, o Txaik i Trico, pot donar peu a futurs discos. Txaik sempre somriu i la vida viu. Sento repicar les campanes. Això sempre ho hem tingut molt clar,
que vendre discos no mos, no mos trauria de cap apuro. Prefereixo que la música se desfongui per internet, que la gent escolti la nostra música, la disfruti i això, i que poguéssim anar a tocar pel món, perquè la gent els agrada el producte nostre i que ens escolta i vol que toquéssim allí, que no vendre 50 milions de discos i... No necessitem totes les fonts possibles d'ingressos. Doncs nosaltres el que apostem és això, que la gent es descarregui la música, com abans es feia, que la gent es baixava un caset i se l'anava copiant i la maqueta anava rolant, doncs el mateix, no? Entenem que la cultura és de tothom i entenem que nosaltres fem música per reivindicar el que pensem, el que sentim, i entenem que aquesta reivindicació ha de ser lliure. És apostar pel directe i que el disc siga un mitjà perquè la gent te conegui i pugues tindre el màxim de directes possible. Això de passar de gravar un CD i guanyar diners a través d'una discografia, això no... Això passa de la història. No l'hem gravat estant els 15 dies o 20 dies que hem estat gravant tots allí, sinó que... S'ha gravat com s'ha pogut, un dia ha anat un dia ha anat l'altre. Que cadascú té la seva vida, cadascú té una feina i no podem estar tots en un bloc tancats els dies gravant. Hem anat puntualment la gent, doncs la gent treballa i s'ho ha d'anar combinant. Llavors, ha sigut una gravació com més freda que altres, no? Tothom sabia que havia de fer pràcticament a cada cançó. Com ho diríem això? Multimèdia, no? Una unió a través del mòbil, per exemple, que cada un explicava el que feia durant les hores de gravació, però sense que hi hagués la presència física de tots allí, no? Paral·lelament al grup hi ha una vida personal, no? Que cada un, cada membre del grup, la portem com la portem, però clar, ens anem fent grans. Tens més responsabilitats a la feina, el que té fills perquè té fills, doncs, bueno, clar, i... No tens els mateixos problemes i responsabilitats als 30 que als 20. Vas fent coses que potser al començament no feies, no? Com per exemple formar una família, ocupar-te d'una casa, tindre un treball fixe... Canvies unes obligacions per unes altres. És un grup molt complet perquè tothom es dedica a la seva feina, no? I tots ho fem per voluntat i perquè ens ho passem bé, no? I llavors és com el hobby de tots. Ho fem com un hobby. I jo entenc que un dels grans èxits de Xaic és que precisament això, que som tots voluntaris. Això implica doncs, fer sopars, fer dinars, conèixer pares, germans, família, no? Fills... Ens portem molt bé i tots junts fem un bon equip. Sí, sí, no, és que de fet som més un grup d'amics quasi bé que un grup de música. Tot té una altra dimensió i li va fer oblidar el món. Canviem molt del directe al disc, perquè nosaltres sempre hem dit que som una xaranga electrificada. La nostra idea, inclús quan venen els concerts, el que intentem és, vull dir, que sovint de tot, una vegada entren dins el concert, que deixen totes les penes fora i que s'ho vinguin a passar bé. Potser el que m'omple més és quan estàs en un concert i veus que la gent de demà te respon, sempre dient el mateix. I dalt de l'escenari, clar, és el fruit, no? És recollir el fruit. És volcar-te, donar-te a la gent, i quan veus que la gent rep positivament el teu missatge, fantàstic. El moment que tu comences a tocar i que la gent t'escolta i veus que li agrada i que balla, i això és... Llavors és màgic. Una de les coses que m'agrada més de Xaic és que jo puc dir a la gent el que realment penso, el que sento. Deixa enrere tots els teus records, queda't aquí i oblida totes les teues pors. En este cas faràs bé de seguir concentrant... Si queda Xaic per rato. Bueno, jo penso que així m'ha aguantat ja cap d'estos anys, jo trobo que encara tenim corda. Home, jo crec que sí, jo crec que ara hem de... Com t'ho diria, l'avió ja ha despegat, doncs ara ja... Esperem que no s'acabi la gasolina d'aquest avió per poder anar a seguir. Queda Xaic per rato, jo crec que sí. Uf, jo trobo que sí. Jo trobo que queda Xaic per molts dies. Trobo que sí. I per què no? A lo millor d'aquí 5 anys ens veiem i continuem tocant i passant-nos-ho bé dalt dels escenaris, no? Esperem que sigui així. Tot i ser 11 components, en este cas de 4 pobles diferents i de 3 comarques diferents, jo crec que sí que queda Xaic per rato. Encara pot continuar una temporada més. I si amb tot el que ens hem trobat fins ara ha continuat avant, amb les crisis i continuen sortint bolos
el baixista que ha tingut xiquets i continua allí a peu de canyó com el primer dia i tot això, pues, sí, jo trobo que si passem això, què mos pot aturar, no? Viu la vida al meu costat, coneixer que s'estima de veritat. Adesso vi mostrerò come si fa una carbonara. Ti vedo esplorare qua. E qua abbiamo la pancetta con un po' di no t'escoltes els consells dels teus amics sincerament. Però no vaig dir que no t'hi pillat. No que tinc més la trucada. No que des de casa t'acabis trobant més bé. M'has enganyat i m'has fet creure que tenies sí, ja. Mal de cap. Però quatre aspirines no s'arregla un cor trencat. Vull pel mitjà, no? Tutto... Viu la vida al meu costat, regala'm una oportunitat. Viu la vida al meu costat, t'he dibuixat somriures d'amagat. Viu la vida al meu costat, agafa'm de la mà, comencem a viatjar. Al meu costat, coneix el que és estic.